aquí tothom li deia Chiqui. Com que el nostre pare li va començar a dir... Bueno, li deia Chiqui, tothom li deia Chiqui i ell ho acceptava. Jo suposo que ho acceptava molt bé. Jo vaig conèixer Josep Maria Hernández Garnica, devia ser l'any 65, a Palau. Érem uns quants nois de l'obra i ens va fer passar una tertúlia molt maca, tot formant-nos. A més, era molt divertit. I encara, amb tants anys, recordo algunes de les anècdotes i que m'ajuden i les faig servir per predicar. Vaig viure uns anys a Espanya, a Madrid, i després me'n vaig anar cap a primer a França, que vaig estar-hi 4 anys, i després a Bèlgica, que vaig estar-hi 18 anys. Allà és on vaig conèixer don José María i, bueno, li tinc molta devoció, li demano coses, favors, ajuda a la feina de l'administració, perquè ell estimava molt a les numeràries auxiliars, li agradava molt com treballàvem, inclús a vegades mentre treballàvem, passava a veure com visquíem les coses, ens animava, li agradava que treballéssim molt contentes, molt a gust. Conocí a don José María a mediados de los 60, él hizo un viaje a Barcelona y algunas personas tuvimos ocasión de hablar con él. Yo fui una de ellas, entonces me encontré con una persona de una mirada amable, comprendía las cosas que les decías, te contestaba con pausa, con atención, haciéndose muy cargo de lo que le decías. Me encontré en el fondo con una persona que estaba muy cerca de Dios. I he tingut la sort de conèixer a Chiqui en diverses ocasions. La primera d'elles va ser a Londres, en 1960, quan ella estava allà començant o recolzant, més que començant, recolzant la labor a Londres, i allà va coincidir amb Sant Josep Maria, amb don Álvaro, i va coincidir també amb don Javier, i jo estava per allà a Netherhall House i vaig tenir ocasió de conviure amb ell diversos dies. Ens trobem aquí a l'església de Santa Maria de Montalegre. És una església oberta al culte. Aquí hi ha cada dia diverses misses, tenim recessos per senyors, recessos per senyores, hi ha catequesis, hi ha moltes activitats. També hi ha una activitat molt important, molt forta, perquè el barri aquest és un barri amb moltes necessitats i tenim una acció social molt desenvolupada a la que participen moltíssima gent. Tenim probablement al voltant de 400-420 famílies a les que nosaltres normalment ajudem. Hi ha dues coses que per nosaltres són molt significatives, importants. Una és l'estàtua de Sant Josep Maria que vam venir fa 4 anys, o 5 ja, que la va fer l'escultor japonès, el Juro Soto, molt conegut, que treballa a la Sagrada Família, i després les restes de don José María Hernández Garnica, que vam traslladar fa 2 anys, el dia 11 de l'11 de l'any 2011, que per nosaltres és un punt de referència. De fet, des que el vam posar aquí, doncs molta gent ve buscant on està la seva tomba, ve aquí a pregar, ve a encomanar-se. Diguem que al voltant de don José María va creixent també el coneixement de la seva figura i també la devoció privada amb ell. Podríem dir, jo tinc de dir a favor, que com que era de Madrid era divertit. Em recordo el parlat de l'obra mateix ara, que també fa bromes ben fetes, sense molestar, cosa que a vegades els catalans som una mica secs, però ell ho feia molt bé. De tal manera que dic, ho tinc clavat al cap. Divertit i al mateix temps ens va ajudar a explicar-nos coses que si érem coherents amb la nostra vocació, faríem coses grans. I de moment, mira, anem tirant endavant. Bueno, yo diría que a mí me gustaría mucho ser como era don José María, con todas sus facetas.
Eso es lo que... ¿Y cuáles eran sus defectos? Bueno, tenía una gran personalidad, era una persona de una inteligencia, yo creo que elevada, y era un hombre que bueno, pues se sabía entregar discretamente a los demás, capaz de hacer cualquier cosa, las cosas más elevadas. Sí, ell va tenir l'encàrrec de part del fundador, del nostre pare, de començar, bueno, més que de començar, d'impulsar la labor que començaven els països d'Europa. En concret, a França va estar-hi, inclús allà va estar-hi visquent, després a Bèlgica feia viatges molt sovint. L'últim viatge que va fer, l'última vegada que va estar-hi, va ser pocs dies abans de tornar a Espanya, ja per tractar-se de la seva malaltia. Després també va estar a Holanda i ell habitualment vivia en Alemanya, Colònia. I com que estic a Montalegre, el tenim allà, li demano favors espirituals però també materials i me'ls aconsegueix alguns d'ells. Vaig tenir un petit percans al cotxe que el vaig de posar al desguàs i vaig dir, escolta, no tinc gaires calés, un cotxe nou de segona mà que estigui bé. Me'l van regalar cap d'una setmana i ho he escrit i està apuntat a la seva fulla informativa. Un cotxe nou de segona mà, que va bé. Aquest és un dels favors. Per una persona, diria, una persona amb molt bon humor, que no el manifestava d'una manera estrident, però sí d'una manera elegant, era molt escuet, al meu entendre, en les seves converses, el que deia anava a missa, com es diu. O sigui, deia les coses molt ben dites, amb poques paraules i molt ben dites. I sempre amb aquest sentit de bon humor de fons. No? O sigui que jo trobava una persona com molt acollidora en aquest sentit, molt acollidora. I això no era només qüestió del seu temperament, sinó que era una qüestió de virtut personal, d'una virtut personal que tenia de comprendre la gent i d'acollir a la gent. Vaig tenir la sort de fer un curs a Alemanya, ens el predicava, ens atenia ell, i després un dia, perquè coneixéssim molt més el país, ens va tenir el detall d'organitzar-nos, de suggerir-nos una excursió que ell pràcticament ens va dir com la podíem organitzar. Era que anéssim a Colònia amb barco per al Rin. A l'arribada del barco, inclús algunes van venir amb els trajes típics d'Alemanya. Després ens van acompanyar a visitar Colònia, ens van acompanyar a dinar en un restaurant típic, després a la tarda ens van ensenyar la catedral. Després el vaig veure també quan ja estava molt malalt i em va fer molta llàstima perquè l'havia conegut abans tan dinàmic i llavors ja no podia ni parlar. Quan parles amb alguna persona, et diuen les coses, tu te l'escoltes, clar, jo soc un mossèn, però a vegades no t'arriben al fons. Amb aquest mossèn, les coses que va dir, encara les recordo. Clar, i això per mi és important. Alguna cosa devia tenir que altres no tenim. Graba, bien. Entonces se notaba que llevaba la enfermedad pues con paciencia, con serenidad y por supuesto no había en él nada que pudiésemos hablar de nerviosismo ni de actitudes extrañas, ¿no? Era una persona natural en todo momento y también de alguna manera se había acostumbrado a que su garganta no funcionaba. ¿Qué le ocurría? Bueno, él tuvo un problema canceroso en su garganta y llegó un momento en que ya no pudo hablar, ¿no? El 22 de noviembre de 1972, al mediodía, al llegar a casa, me encontré con él. Realmente me impresionó mucho porque estaba muy delgado. Era una persona enferma. Había venido a casa desde la clínica Quirón porque por la tarde San José María quería estar un rato con él. El que se'n diu l'alçacoll de capellà ell no el podia portar. En comptes portava una camisa blanca oberta, desbotonada del botó de dalt, que li quedava força bé, era molt elegant. Llavors, com era un home que tenia bona presència i tenia un grat somriure,
Doncs se'l veia bé amb aquell coll. Ara, la seva malaltia, en el final de la seva malaltia, li impedia inclús empassar els aliments. I per això recordo que un dia, a casa meva, després d'una tertúlia, l'administració li havia preparat un dinar fantàstic, però aquell dinar es passava per un túrmix i se li injectava a través d'una sonda nasal per arribar-li a l'estómac sense que tingués d'empassar. Però ell això ho portava amb molt bon humor i feia comentaris. Com que no podia parlar, aquests comentaris els feia també de vegades per escrit. En un bloc que portava, apuntava unes notes i feia algun comentari més o menys graciós de la situació. El día 5 de diciembre tuve la suerte de acompañar a don José María durante toda la tarde. Era un jueves. Don José María no podía hablar, ni habló en casa, ni pudo hablar allá. Tres cosas recuerdo de esa estancia entrañable en la habitación de la clínica Quirón, donde estaba don José María. La primera es que tenía un libro en alemán sobre su cama. La segunda es que vinieron muchos de sus familiares a verle, sin poder hablar también. Y la tercera es que cuando, al final de la tarde, don José María cogió el rosario y con una gran naturalidad, por el pasillo mismo de la clínica, se dedicó a rezarlo y terminado el rosario, pues se fue a descansar. Recordo molt bé les primeres paraules que li va dir Sant José María a Chiqui. Aquestes poques altres persones les van sentir perquè no hi eren allà. Y li va dir amb molta emoció: Chiqui, lo primero que hago todos los días al despertarme es pensar en ti. Ens vam emocionar tots. Chiqui va caure de genolls perquè volia abraçar el nostre pare, va caure de genolls i allà el nostre pare el va aixecar, i va haver-hi una escena molt emotiva. Entre altres coses, però jo crec que tots dos se n'adonaven que potser era l'última vegada que es veurien. Aquí a la Terra, naturalment. Mira, us explico l'anècdota que ens va explicar ell, per fer veure-nos que les coses hem de tenir paciència i continuar. Diu que era un senyor que treballava en una església de sagristà, però que no sabia llegir ni escriure. I ho feia molt bé, però l'església va anar agafant més fidels i el rector un dia li va dir: mira, tinc de despedir-te perquè no em serveixes ara. Ve la gent a encarregar una missa i tu no saps apuntar, per tant, com que ets bona persona, et posaré en un puesto i així podràs treballar. Sí, dit i fet, el va posar en un lloc que venia un estanc. Però aquest senyor, com que era llestot, va començar a fer un estanc, va comprar l'estanc, va fer un altre, fins que al final va tenir tota una xarxa d'estancs, que és un home important. I un dia la seva secretària, quan li presentava la minuta i tot, li va dir: escolti, ho va dir en castellà, oiga usted, si sin saber leer y escribir ha llegado tan alto, ¿qué habría sido de usted sabiendo leer y escribir? I li va contestar: sacristán.